també de la filosofia de joc del conjunt que entrena Pedro Martínez, la pilota interior de Shorts. Déu-n'hi-do Brancú, perquè Brancú també és un molt físic. Dani per Dani, se'n va García, torna Pérez, Tigi Shorts, molt fàcil aquest bàsquet de dèficit que té el Baxi. Avui contra el París Basketball, vegin com domina la pilota Tigi Shorts. El menut bas americà, MVP, l'any passat de la competició europea. Doblant per Herrera, segon triple d'Herrera. Bé, bloqueja, hi ha molts contactes. La roda de llançament, Shorts, que creua la pista amb velocitat. Està absolutament sol. Tyson Ward és el quart triple. Dirigint les operacions. Aquí, pilota perduda. Segona consecutiva, perduda. Que bé s'ha anticipat aquí TG Shorts. Short, però hi havia defensors per part de Manresa i no ha pogut llançar el seu company. Short, individualista, bueno, no, perdona. L'11 de setembre, després, recordin, a 8:45, Barça-Girona, en directe per Esport 3. És el moment d'ell. Entrarem ja en els últims dos minuts, després d'aquest atac de París Basketball. Shorts, és el moment, Shorts. Ho és, ho és, al límit.